Bon dia a tothom. Primer lloc dir respecte a la gent que hi ha l'assistència a la sala que m'han enganyat, perquè quan jo he arribat aquí fa una hora estava això tallat pel mig i semblava una sala petita i ara veig pujar aquí i la sala és el doble que abans i a més està plena. Però bueno, encantat d'estar aquí amb vosaltres avui, encantat de tenir aquesta oportunitat de parlar i de conversar amb un número tan gran de professionals. Quan em van convidar a participar en aquesta jornada, jo vaig plantejar que el meu tema específic no és el sensellarisme o les polítiques d'inserció del col·lectiu sensellar o sense sostre, sinó que estic treballant més una mirada més general sobre els serveis socials, conec el camp i sé coses, però no, diguem-ne que no és el meu tema central. I que el que jo podia aportar més, i això és la funció, jo crec, d'aquesta primera ponència de les jornades, situem més alguns elements bàsics, generals, de què és el que crec que està passant al camp dels serveis socials en general, que evidentment afecten el camp de les polítiques contra el sensellarisme i totes les altres polítiques de serveis socials, però que es mou a un nivell molt més general. Jo, bàsicament, el que he fet amb la meva vida laboral fins ara és treballar formant treballadors socials. Porto 30 anys sent professor de política social, primer a Pamplona i després aquí, sempre per treballadors socials, per estudiants de treball social, i sempre he tingut, vaig treballar uns anys abans d'això a un ajuntament dels serveis socials, i sempre des de la universitat m'he interessat molt seguir de prop quina és l'evolució, el funcionament institucional, el desenvolupament pràctic dels serveis socials, i des de fa molt temps tinc la sensació que tenim coses que no acaben de funcionar bé i crec que a més l'experiència dels darrers 10 anys amb la crisi i els seus impactes ens ho ha posat molt més clarament sobre la taula. Per tant, el que jo intentaré fer en l'estona que tinc és fer una primera introducció en la qual intentaré plantejar el que serien, a veure si fer servir això, quatre grans problemes estructurals, quatre grans problemes generals que crec que té el camp dels serveis socials, que els té el nostre país, però els té també en molts altres països. M'atreviria a dir que la major part dels països europeus tenen problemes semblants, potser els de nord d'Europa un poc diferents, però no són molt diferents dels que tenen els serveis socials a França o a Itàlia o altres països, salvant, evidentment, algunes diferències locals. Crec que són quatre grans problemes estructurals, no són els únics, no esgoten tot, però crec que ens permeten tenir una espècie d'elements de diagnòstic de què passa als serveis socials i permeten apuntar una certa agenda de reforma possible dels serveis socials cap al futur. Els quatre grans problemes dels que jo parlaré són els que tenen a veure amb el següent. La funció dels serveis socials, per què serveixen? I com intentaré explicar a continuació, en primer lloc, crec que els serveis socials són una institució, un conjunt d'institucions que han tingut un encàrrec o una funció designada socialment fins fa un temps i que estan entre l'esgotament d'aquesta funció i la demanda de funcions noves o d'encàrrecs nous pels que no acaben d'estar plenament preparats. Una segona qüestió és la qüestió de l'accés, és a dir, com s'accedeix als serveis socials, en quin règim, són un dret, són una concessió graciable, són institucions que seleccionen a qui atenen o no, tot aquest conjunt de problemes. En tercer lloc, el que anomenaria el model d'atenció, com s'organitza, com es dissenya els mecanismes pels quals els serveis socials atenen a les persones que els necessiten, i finalment el govern. Una paraula que no m'agrada molt, que s'ha posat molt de moda els darrers anys, la governança, com es dirigeix políticament, com es lidera el conjunt del sistema. Són aquests quatre punts dels que intentaré assenyalar alguns dels problemes i algunes de les possibles vies de solució o de reforma que ens podrien ajudar a sortir dels problemes que tenim en cada un d'ells. Bé, en primer lloc, la qüestió de la funció. Serveis socials per a què? Per què serveixen els serveis socials? Quin encàrrec social tenen? El meu anàlisi, la forma en què jo veig els problemes que tenen a veure amb la funció o l'encàrrec o el paper que han de complir els serveis socials, té a veure amb una anàlisi, jo crec que relativament compartit per la major part de les persones que analitzen l'evolució de l'estat del benestar, amb matisos i amb explicacions potser diferents, però jo crec que hi ha un cert acord general en què els estats de benestar es van dissenyar per un tipus de societat, genèricament la societat que es crea o que s'estén per la bona part dels països desenvolupats a partir del final de la Segona Guerra Mundial i que tots sabem que nosaltres vam arribar amb 30 i escaig anys de retard en aquest model,
que és un model de societat, el que se l'ha dit a vegades societat fordista, bàsicament una societat estructurada al voltant de que la forma fonamental i més estesa i sòlida d'integració social era l'ocupació. La feina assalariada, el treball com a assalariat, en un context que, si voleu simplificar-lo i caricaturitzar-lo, és la idea de que a partir dels 14 anys abans, en aquella època, si eres obrer i dels 20 i algo si eres de classe mitja i tenies estudis universitaris, la gent accedia a una ocupació en la qual segurament seria tota la seva vida fins als 65 anys que es jubilaria. Segurament a la mateixa empresa, si no a la mateixa empresa, a una empresa semblant, amb un salari que anava creixent a poc a poc, amb un ascens cada 10 anys de categoria que permetia un poc millorar les coses, i el sistema econòmic estava en condicions d'oferir un lloc d'aquest tipus a la totalitat o la pràctica totalitat dels homes mascles, dels caps de família, que d'aquesta manera tenien estabilitat econòmica, podien mantenir a ells mateixos i a la seva família i tenien accés a una sèrie de drets socials lligats a la cobertura de la malaltia, a la jubilació, a la protecció en cas d'interrupcions d'aquesta situació de feina assalariada. Aquest model de societat fordista és un model que es consolida clarament després de la Segona Guerra Mundial en molts països, que Espanya comença a entrar en ella als anys 60 un poc a tranques i barranques i que per quan arribem a posar en marxa l'estat del benestar ja havia començat a canviar, perquè finals dels anys 70 i als anys 80 signifiquen una transformació fonamental en les economies i en els models productius europeus que van sortint d'aquest model fordista tradicional. Aquest model fordista, aquest model tradicional de la societat del benestar, bàsicament tenia a veure amb, com dic, dos o tres tipus de riscos socials. És a dir, les qüestions per les quals l'estat del benestar havia de protegir en aquest context eren, primera, què passa si aquesta ocupació assalariada raonablement pagada s'interrompeix? Què passa si em poso malalt i no em paguen? Què passa si tinc un accident i em quedo invàlid? Què passa si la meva empresa tanca i he de buscar una feina a un altre lloc? Què passa si compleixo 65 anys i deixo de treballar? Això, la gran resposta va ser la seguretat social contributiva. La gent cotitza cada mes i sap que si li passa alguna d'aquestes coses estarà protegit. Per tant, el primer mecanisme central dels estats de benestar clàssics, en el model que a vegades anomenem model bismarquià, era un gran sistema de prestacions contributives fonamentalment per protegir d'aquestes interrupcions del salari, que era una de les coses que ens podien passar. El segon component era la producció de dos grans tipus de béns socials que s'havia arribat a la conclusió que era millor produir-los col·lectivament i en general o bé des de lo públic o almenys amb el suport fort econòmic de lo públic, que eren la sanitat i l'educació. Per tant, sistema de prestacions, pensions, prestacions per atur i educació i sanitat, o bé públiques o bé finançades pel sistema públic, eren els grans components d'aquest estat del benestar. Alerta, perquè això que anomenem serveis socials i molts altres serveis vinculats en aquest camp no eren una part clau de l'estat del benestar clàssic. A vegades, quan nosaltres que hem arribat tard, per dir-ho així històricament, a l'estat del benestar, quan mirem enrere, no és que l'estat del benestar incluïa les guarderies i els serveis per la gent gran. No, perdona, l'estat del benestar clàssic no incluïa massa cosa en aquest camp, perquè bàsicament es pensava que això ho faria l'altra meitat, mentre el cap de família mascle estava a la fàbrica, seria la dona que estava a casa la que s'encarregaria de cuidar dels nens, de cuidar les persones grans, de cuidar les persones malaltes. Bàsicament, l'estat del benestar clàssic no tenia un fort component de serveis socials, amb una excepció que moltes vegades ens confonem i la considerem el cànon de l'estat del benestar clàssic, però no ho és un cas molt atípic, que és el cas dels països escandinaus, que ja des dels anys 50, i després tornaré sobre aquest tema, comença amb un enfocament diferent. Però si un mira la major part de l'Europa continental, això no era un tema dels serveis socials. No volia dir que no hi havia serveis socials. Hi havia una cosa que s'anomenava de moltes maneres, la paraula més freqüent segurament era assistència social, que bàsicament el que deia és, si per aquest tipus de problemes com cuidar dels nens, cuidar de les persones discapacitades o de les persones que tenen problemes d'interacció de diferent tipus, el normal és que això ho faci la família, per tant les dones, i quan no hi ha família i no hi ha diners cal uns serveis residuals que s'ocupin d'aquests casos de desemparament final. Aquest era el model clàssic, és el model que s'hereda de la beneficència pública, que se li redenomina com a assistència social, i és un model de serveis només per quan tot l'altre falla i només per aquests camps molt específics. Per tant,
el model que havia darrere era l'estat del benestar clàssic, era un model en el qual es pensava que la família s'encarregava de la cura dels nens o de les persones grans i hi havia aquest dispositiu d'assistència social, prestacions econòmiques i alguns serveis de suport per a aquestes situacions, diguem-ne, marginals en les quals això no era cobert per la família. Què passa a partir dels anys 70, breument? Aquest model de societat fordista o d'economia fordista entra en crisi, es transforma. No cal que us expliqui que avui en dia l'itinerari normal és que amb 14 anys et posis a treballar a una fàbrica i et tiris fins als 65 anys, en fi, segura de la mateixa cosa i sempre guanyant un poc més. Això ha passat a la història, excepte per una part petita de la població. Estem en un model en què s'ha transformat radicalment per moltes raons. És molt llarg explicar-ho i no entraré en això, però bàsicament tenim una societat, per simplificar-ho en dos o tres elements, un model d'ocupació i de desenvolupament i de model econòmic que ens situa més en una lògica de flexibilitat. Les feines canvien molt més, el sistema econòmic, poques empreses estan en condicions de dir vull un treballador o treballadora i el vull pels propers 40 anys, ningú sap què farà d'aquí a 10 anys, amb la qual cap empresa ho sap, amb la qual ni com es produirà això que produeix si és que ho pot continuar fent. Per tant, aquest model s'ha trencat en profunditat. Això significa molts més canvis, moltes més ruptures, en definitiva un canvi d'estructura econòmica que té moltes conseqüències en el terreny pràctic. En primer lloc, l'ocupació no està tan clar que pugui ser la garantia d'una estabilitat a llarg termini, la garantia d'una estabilitat, una suficiència econòmica, en primer lloc. En segon lloc, un element molt important és que s'ha anat configurant un model, sobretot en el món urbà, però en el conjunt d'Europa i en el conjunt dels països desenvolupats, que tots ho coneixem, però es diu poc en veu alta. Tots ho coneixem perquè sabem que per viure calen dos salaris. No? Tothom sap que amb un salari, com abans, no pots pagar la casa, pagar les despeses, necessites dos salaris. Aquest necessites dos salaris vol dir que el model de relació de les famílies amb l'economia i amb l'ocupació ha canviat. I necessites un model en el qual tothom, tots els adults que estiguin disponibles, puguin treballar fora de casa i obtenir recursos. No sé si això ens fa un poc millors o un poc pitjors, té una lectura positiva d'emancipació i d'emancipació de les dones i d'igualtat més o més igualtat o menys desigualtat, si voleu, entre homes i dones, però no deixa de ser també un increment de la necessitat de treballar fora de casa del conjunt dels membres de la família per poder sobreviure. Per tant, té les dues lectures. Clar, això, simplificant aquests canvis, el que ens han portat és un model econòmic que li canvia l'encàrrec a l'estat del benestar. És a dir, continua allò d'abans. Evidentment, sempre hi ha el risc que et quedis sense feina per una malaltia, per l'atur o per jubilació. Això no ha desaparegut. Però apareixen situacions noves. En primer lloc, apareix què passa quan la gent entra i surt de la feina amb molta freqüència. Què passa quan un combina setmanes de feina o dies de feina amb setmanes o dies de desocupació. Això no estava previst amb el vell sistema de prestacions per atur. Què passa si la gent té carreres de cotització molt incomplertes i molt plenes de forats quan arriba el moment de jubilar-se o de tenir accés a alguna de les prestacions del sistema clàssic. Apareixen ruptures de les trajectòries personals que són molt més importants i sobretot una de les grans conseqüències que té aquest canvi de model és el pas a una situació en la qual la família, és a dir, les dones que estaven a casa mentre l'home estava a la fàbrica, no estan en condicions de cobrir totes aquestes necessitats que abans cobria. Per tant, aquí hi ha un dels elements centrals del canvi social profund que s'ha produït des de fa 30 anys cap aquí, en alguns països més abans i més ràpid. Per això els escandinaus van entrar per aquesta lògica de desenvolupament dels serveis socials, perquè aquest problema ja el van tenir per raons peculiars de com són a partir dels anys 50. Nosaltres això ens ha vingut després, però si un mira qualsevol estadística, la incorporació de les dones a l'ocupació assalariada és en el nostre país és una cosa que ha crescut espectacularment, probablement és el canvi social més important dels darrers 25 anys. Per tant, tot aquest tipus de necessitats s'estan posant damunt la taula. Tenen a veure, per tant, amb la cura dels infants, amb la cura de les persones dependents, tenen a veure amb la necessitat de maximitzar el capital humà, en el fons. Aquest model és un model que ve a dir hem de posar a tothom a treballar tant com es pugui. Fent un petit parèntesi històric, aquesta és la gran diferència, la gran anomalia, la gran peculiaritat de l'estat del benestar escandinau, que a vegades el veiem com el model, ja des dels anys 50 és aquesta. Són països que, simplificant molt l'anàlisi, però per dir-ho amb quatre paraules que s'entenen fàcilment, són països que sempre han tingut un gran problema, és que només tenen la seva gent. No tenen bon clima,
no estan ben situats geogràficament, tenen unes condicions de, no tenen una bona possibilitat d'un desenvolupament agrícola, no poden dedicar-se al turisme, és a dir, aquelles coses de les que els altres ens busquem el nostre tret del petroli que els noruecs van descobrir fa uns anys i va ser un poc una anomalia en la seva història, bàsicament són societats que quan s'han mirat han dit nosaltres què tenim? Diu, tenim a la nostra gent, tenim gent, tenim persones. Per tant, quan ens sobta sempre ens posa, recordeu l'exemple de Finlàndia, que sempre es parlen a les PISA, en educació, què veu fan els finlandesos? Quan parles amb els finlandesos diuen és que sempre hem sabut que l'únic que tenim és la gent. Llavors, la nostra possibilitat de funcionar en el món és formar molt a la gent i posar el màxim de persones a treballar. I això vol dir, d'una banda, formació, educació, i aquest tipus de coses són fonamentals. Segon, hem de muntar sistemes perquè tothom, tots els adults puguin estar treballant en alguna cosa i això vol dir crear guarderies, serveis d'atenció a la infància, serveis d'atenció a la gent dependent, etc. etc. Alliberar, entre cometes, almenys en part de les famílies de la càrrega que suposen aquestes, aquest tipus de qüestions. Per tant, com deia, tot el tema de les tasques de cura dels infants i dels dependents apareix com una qüestió que s'ha de cobrir ja no pels mecanismes clàssics o no del tot. En segon lloc, la necessitat de plantejar estratègies de maximització de la utilitat del capital humà, ja sé que sona molt econòmic i molt dur, i ho és, i està formulat en aquests termes, és a dir, les polítiques d'inversió social insisteixen en aquesta lògica, per tant, d'aquí la insistència en les polítiques actives, en les polítiques de formació, en la inversió en infància, i després, en tercer lloc, tot el que té a veure, com deia, amb la fragilitat de les trajectòries laborals i socials. Jo crec que qualsevol que o tingui uns quants anys o pensi en la vida dels nostres pares, dels nostres avis, sap que hem passat d'una... Igual que hi havia una ocupació de per vida, hi havia una parella de per vida, hi havia moltes altres coses i estem en una... Hem entrat fa temps en societats on la probabilitat de que canvis de parella, canvis de ciutat, canvis de país, canvis de feina, canvis de moltes altres coses, com a mínim s'estès moltíssim. Potser alguns no entren en aquesta lògica, però s'ha convertit en algo molt més freqüent, molt més probable i tots els indicadors socials demostren. Sense dir si això és bo o és dolent, si és més llibertat o més vulnerabilitat o més fragilitat, es pot llegir de moltes maneres, el cas és que això significa riscos molt més grans de ruptures, que diria la major part de les persones estem en condicions de gestionar-les millor o pitjor, canviar de feina, canviar de ciutat, canviar de parella, canviar de lloc de país fins i tot, però moltes persones no estan en condicions de gestionar les parelles mateixes sense suport. Per tant, aquí apareix també tot el discurs i tota la qüestió de la inclusió activa, de com repesquem a les persones que se'ls trenquen els itineraris vitals i se'ls ajuda a reconstruir-los. Llavors, com veieu, aquí el que apareix clarament és que els serveis socials tenien un encàrrec, que deia al principi, no us preocupeu més que d'aquells pocs casos de gent gran, de nens sense família o abandonats i algunes situacions més, quan no hi hagi família i no tinguin diners, dediqueu-vos només amb això, a la infància desemparada, als invàlids que es deia abans, a les persones grans sense família. Hi ha tot això, hi ha tots aquests problemes, que són problemes que tenen a veure amb els serveis socials, perquè moltes de les coses que cal fer per abordar aquestes qüestions són les que havien fet molt residualment els serveis socials, però els serveis socials no s'han plantejat mai com un mecanisme per gestionar tot això. I aquí és on estem, en aquest terreny. Jo crec que els serveis socials estan un poc en unes, dic, des del punt de vista aquest primer de la funció que tenen, entre continuar fent el que havien fet, que ja no és del tot el que cal fer, un encàrrec no pel que no estan preparats i no saben si l'han d'assumir o no, ni tan sols la societat globalment sap si l'encarrega això o no. La percepció social dels serveis socials està molt dividida entre qui pensa que són això de la beneficència, encara hi ha diaris que parlen de la beneficència quan parlen dels serveis socials, no? O ahir hi havia una notícia al diari del tema que parlareu després de sensellarisme d'unes jornades que hi ha hagut crec que a Madrid, el País titulava l'Ajuntament de Madrid darà 135 viviendas para vagabundos. Intenta citar textualment. Darà para vagabundos. Una part de la societat pensa en aquests termes. I al mateix temps tenim aquests problemes socials nous, assentats, que no són una moda, fa 20-30 anys que estan sobre la taula, que són creixents i que qualcú els hi ha de donar resposta. Els serveis socials, que ho podrien fer, però, com dirà a continuació, amb reorganització molt profunda. Una altra, no ho sabem, de moment el mercat o altres tipus de mecanismes no estan donant plena resposta a aquest tipus de situacions. Jo crec que aquest és un primer element d'aquest crac de la funció de l'estat del benestar i per apuntar algunes línies jo diria
molt breument respecte a aquest punt. En primer lloc, jo crec que algunes línies de reforma en les quals caldria anar avançant. En primer lloc, la qüestió dels diners, la qüestió de que la gent necessita diners per menjar, pagar les factures, etcètera, etcètera, és un tema que hauria d'anar sortint dels serveis socials. Això, el gruix d'aquesta funció no la fan els serveis socials, la fa el CEPE, la fa l'INSS, la fan institucions que estan pensades per això i que el que passa és que s'han deixat els darrers. Això, els públics habitualment coberts per rentes garantides o rentes mínimes o altres tipus de prestacions són els darrers de la cua dels que s'obliden ells. Bueno, pues cal pensar que potser si tenim una gran maquinària o dues grans maquinàries dedicades a la gestió de prestacions econòmiques de molt divers tipus, potser que aquestes també entrin en aquesta lògica i s'articulen amb les altres. I diria, i mentre siguin els serveis socials que les gestionin, ja sabeu, aquí sembla que ara hi ha l'acord de que la renda garantida passi a serveis d'ocupació, que també s'haurà d'articular correctament, però podria ser un inici d'aquesta història, sinó almenys, mentre estiguin els serveis socials, jo crec que haurien d'estar diferenciades dins del sistema de serveis socials de les altres tipus de tasques. I jo diria, almenys és la meva idea o la meva proposta, però entenc que pot haver-hi unes altres, que hauríem d'anar a una definició, una formulació dels serveis socials, no entre nosaltres els que ens dediquem a que estem aquí en aquesta jornada, els que treballem en aquest camp, sinó pel conjunt de la societat, dels serveis socials com els responsables de no només de la protecció dels menors desemparats, de garantir la millor criança possible dels menors. Això vol dir suport a les famílies, criar els fills s'ha tornat molt més difícil que fa 100 anys, encara que no ho sembli, entre altres coses perquè el salt tecnològic i cultural entre pares i fills s'ha multiplicat, és a dir, fa 100 anys els pares i els avis sabien perfectament com seria la vida dels seus fills o dels seus nets. Avui en dia quasi no sabem com serà la nostra aquí a 10 anys com per explicar-li com serà la d'una persona que ara té 14 o 15 anys. Per tant, aquestes dificultats són creixents i això necessita de suports majors, assegurar tot el tema de la cura personal de les persones dependents, les persones no autònomes en les activitats bàsiques de la vida diària i, en tercer lloc, tot el que té a veure amb ajudar les persones a refer la seva vida quan es trenca. I aquí m'és igual, entre cometes, que es trenqui perquè acaben d'arribar de la guerra de Síria, perquè hagi sigut víctima de violència masclista, perquè hagi tingut una estada en presó que li ha complicat la vida i se l'ha complicat ell mateix o ella mateixa, perquè tingui una discapacitat que li limita a accedir a determinades coses o perquè hagi perdut la feina o hagi tingut una ruptura de parella traumàtica. Qualsevol d'aquestes ruptures, que lògicament requereixen respostes diferenciades, formen part d'aquesta necessitat de gestionar, d'ajudar la gent a refer la seva vida quan les coses se li creuen. Segon punt, l'accés. Com s'accedeix als serveis socials? I aquí diria la petjada, l'empremta, la marca històrica de la beneficència pública continua sent molt pesant en el camp dels serveis socials, que estava basada no en la graciabilitat, com a vegades es diu, sinó en un principi un poc més complex i un poc més delicat, que és el principi de l'obligació d'atendre sense que hi hagi dret subjectiu o dret exigible per part de les persones ateses. Això està teoritzat des de mitjans del segle XIX, en la beneficència pública, que ve a dir la persona que no es val per ella mateixa, la persona que no té diners per viure, no té dret a exigir res, però l'Estat té l'obligació de no deixar que es mori o no deixar que es quedi en una situació terrible. I dius, bueno, si té obligació vol dir que l'Estat té el dret? Diu, no, no té dret. Em pot venir a contar el que li passa i si jo crec que necessita ser salvat de morir-se o ser salvat de que queda tirat, llavors jo actuaré com pensi. I això és important perquè, i està teoritzat fins i tot explícitament, això constitueix una relació entre serveis i professionals d'un costat i persones ateses d'un altre d'una desigualtat molt profunda. Textualment, alguns dels tractadistes del dret administratiu espanyol del segle XIX que es formulen aquesta visió teòrica de la beneficència diuen la persona que necessita del suport públic és un menor d'edat. És un ser humà que ha de ser protegit, però en el moment en què no és autònom i no és capaç de mantenir-se per ell mateix, deixa de ser un ciutadà amb drets per ser un menor d'edat que ha de ser protegit. Jo crec que això no ho diu ningú ara, o quasi ningú, però la petjada d'aquest model és molt profunda. La idea de que qui té davant és, bueno, usted cuénteme lo que le pasa que yo ya decidiré lo que le conviene, encara està molt present. I està present no només
en els, en els serveis i en el funcionament dels serveis i està present en els propis usuaris i està present en el conjunt de la societat, aquesta visió de que les coses són així. Per tant, com deia, és aquesta idea de la minoria d'edat de la persona atesa, i això obre la porta a una certa discrecionalitat tutelar. Jo decidiré si t'hi dono o no i et dono si fas el que crec que has de fer o no crec que hagis de fer. No tinc temps de posar-me a fons a analitzar, però crec que si després parleu més de qüestions d'intervenció això ha de sortir, però mirat un poc des de fora, això que a vegades té, hi ha la tentació de dir ui, que bé, perquè tinc una eina important per fer que la gent faci el que jo vull que faci, si un analitza en profunditat la qüestió no resol els problemes. Ho diré amb una frase que, a més, ja que esteu aquí, persones del camp de l'execució penal i el camp judicial, hi ha una organització a Anglaterra d'ex-infractors que està organitzada per ajudar-se i també per intervindre en el disseny de les polítiques de probation o de... I sempre m'ha semblat molt significatiu el seu eslògan, i és perquè només un delinqüent pot no reincidir. És a dir, tu pots fer moltes coses per evitar que un delinqüent no reincideixi, però només ell o ella pot no reincidir. Tu pots fer moltes coses per ajudar una persona que refaci la seva vida, però tu no li pots refer la seva vida. Llavors, si s'entén això, i no és una qüestió de que s'hagi de ser guais i empoderadors i que macos i no sé què, no, és que no ho pots fer. Pensem en les vides de cadascú de nosaltres, ningú ens pot refer la vida. Ens poden donar un cop de mà importantíssim quan l'estem intentant refer, però si no la refem nosaltres o no ens fem nosaltres la vida, no es la fa ningú. Per tant, entendre això és clau per entendre com aquest dispositiu és un dispositiu problemàtic. Per tant, durant anys hem dit que havia dret als serveis socials, des de fa 30 anys, i a continuació hem dit, bueno, no del tot, i tampoc, perquè és que com no hi havia diners, no hi havia recursos, no hem arribat i ens falta regular-ho, i al final hem tingut pocs drets reals, exigibles. I hem fet també un discurs de la universalitat, som universals, però tampoc. La major part dels serveis són per persones amb rendes baixes, o quan són universals tenim moltes vegades copagaments dissuasoris, copagaments que tenen nivells, que a partir d'un cert nivell diuen, mira, millor quasi que no. Quanta gent no acaba dient amb la llei de dependència, mira, en comptes de donar-me l'atenció a domicili que em cobraràs un paston o la residència, dona'm els 350 euros i ja em busco jo la vida. Pues, tres quarts del mateix. I això està present, i, a veure, i no és un capritxo ni és la torpeza dels nostres dirigents, és simplement que estàs entre... que tens uns serveis limitats, que tens una pressió creixent de la demanda i que no tens molts recursos i que evidentment tot això, però això no deixa de ser un problema perquè tinc una explicació d'aquest tipus. Què és el que penso jo que podrien ser línies d'avenç a partir d'aquí? Jo crec que, i això en principi legalment està cada vegada més assentat i a Catalunya ho està, anar a un model en el que la pràctica totalitat, diria jo, de les prestacions i serveis que es donen o són un dret o són en règim de concurrència. Sabeu, no explicaré ara, però regidor de concurrència bàsicament vol dir com no tinc per tothom, és a dir, si no tinc beques o no tinc places de matricular a la Universitat de Barcelona per tothom que m'ho demani, doncs els 200 primers que tinguin més nota o que tinguin el que sigui, això la gent ho entén molt més bé que depèn de qui et toqui. Cosa que és una percepció molt generalitzada quan un surt al carrer i parla amb la gent que anava als serveis socials, diuen depèn de quin treballador social et toqui o de quin educador et toqui, és una cosa o una altra. Pues no, la gent ha de saber que no, et pot tocar o no, entre cometes, en funció de determinades característiques, o bé perquè és un dret, llavors t'ho donen sí o sí, o bé perquè no hi havia més que fi per cent i aquests, els 100 primers eren uns altres amb un barem objectiu que tothom pot conèixer. Per tant, anar a un model on es prioritzi el dret o la concurrència és important. És molt important la claretat, objectivitat i transparència. La gent ha de saber com es prenen les decisions i per què es prenen. Jo crec que aquest és un element molt important. I, per tant, reduir al mínim els elements de tipus discrecional. I llavors, jo crec que si es vol fer front al tipus de reptes que he dit abans, els serveis socials han de tendir a la universalitat, tot i que soc perfectament conscient, perquè els problemes dels que hem parlat no són problemes dels sectors marginals o dels que no tenen diners o família, són problemes de la gran majoria de la societat, i el que tinguis la capacitat de fer front o no, no depèn moltes vegades del teu nivell econòmic, depèn d'altres elements moltes vegades. Per tant, hauríem d'anar cap a un model més universal, tot i que soc perfectament conscient de que no és fàcil articular un model per tothom, i a més si el volem gratuït i el volem d'alta qualitat i a més molt estès, doncs, evidentment hi ha límits que la societat no està disposada a posar recursos suficients per fer això. Per tant, s'ha de buscar què és el que es pot garantir a tothom,
com a dret i ser clars amb això i potser sacrificar amb unes altres coses que ens agradaria fer però que no poden estendre's de manera general. I és molt important, diria, que el sistema de serveis socials sàpiga què és el que pot garantir i quines són les coses afegides. Jo sempre dic, el Departament d'Educació sap molt bé que ha d'ensenyar els cursos de batxillerat o la secundària o les coses de la primària i després que pot fer horts o pot fer festes o pot fer altres coses, que està molt bé i que té una funció educativa molt important. Si no hi ha diners, no suprimeix les matemàtiques o la llengua, sinó que suprimeix les festes o l'hort. Per tant, has de saber què és el que has de fer sí o sí i quines coses són coses que, bueno, si hi ha recursos i possibilitats, les fas i quines no. I aquí, molta atenció amb els copagaments. Els copagaments, jo no sóc un enemic per principi dels copagaments, jo no dic que sigui dolent, fer que la gent, a vegades fins i tot és útil que la gent pugui pagar una part, o bé perquè contribueix, o bé perquè li fa més conscient de l'ús del servei que està fent, però anem alerta perquè jo sempre dic que els copagaments els carrega el diable. No és estrany que un país com Alemanya, que havia introduït forts copagaments a la sanitat, i a més molt convençuts de que la responsabilitat de la gent en l'ús del sistema sanitari, els hagi quasi suprimit. El mateix govern, no perquè hagin canviat. Estava Merkel abans i Merkel després, i el van posar i ho han tret en moltes condicions. Primer, perquè acaben sortint més cars de cobrar que el que treus, amb la qual cosa, menys negoci. Segon, perquè acaben generant disfuncions del funcionament molt important. Si tu introdueixes un copagament per consulta mèdica en atenció primària, el que acabes tenint són més gent d'urgències, que costava molt més que l'atenció a la cura d'atenció primària. Lo qual no, amb això no vull dir si pagar un euro per consulta té sentit o no té sentit, però si fer pagar un euro per consulta significa que a vegades tenim molta més gent a urgències i gent que arriba amb el problema més tard, no hem fet un bon arreglo. Amb la qual hem d'anar molt alerta amb el paper dels copagaments en aquest cas. Vaig avançant per no menjar-me tot el temps. Tercer punt, qüestions que tenen a veure amb el model d'atenció dels serveis socials. Bé, jo diria que els serveis socials tenen un model d'atenció en general que es caracteritza per dos elements fonamentals. En primer lloc, que té un model d'atenció activat per la demanda i en segon lloc, un model molt fragmentat. És a dir, com l'explicaré després, tenim molts serveis socials de moltes administracions, de molts nivells, per tant, hi ha molta fragmentació segons quines coses es tracten des d'un lloc o des d'un altre, però sobretot m'interessa parlar del primer tema, que és el de l'activació per la demanda. I aquí ens tornem a trobar amb canvis en el funcionament social que afecten els serveis i els serveis sembla que no s'acaben de donar. Ho faig, si voleu, fent una analogia amb el sistema sanitari, que li passa el mateix. Jo, de fet, he après molt d'aquest problema dels serveis socials d'entendre el problema que té el sistema sanitari i és un problema que en el camp del sistema sanitari s'ha començat a ser conscient des de fa temps, tot i que costa molt reformar-ho, i en el camp nostre anem un poc endarrerits en aquest debat. Què vull dir amb un sistema activat per la demanda? Com funciona el sistema sanitari? El sistema sanitari és un sistema que, simplificant, està aturat allà, els metges, enfermers, el personal sanitari està allà en un lloc esperant que passi alguna cosa, esperant que vingui qualcú a dir, escolta, fa mal el cap o tinc febre o m'he caigut i m'he trencat un braç o fa molt mal aquí. És un sistema que no fa res fins que qualcú toc-toc crida i diu, escolta, em passa això i llavors el sistema s'activa. Fa un primer diagnòstic, fa una sèrie d'històries, demana més proves, tal, i arriba a una prescripció de dir, bueno, això s'ha d'arreglar d'aquesta manera. Però el sistema és un sistema que en principi està aturat fins que arriba la demanda. Diràs, home, és evident, és a dir, què estarem? Els traumatòlegs estaran buscant pel carrer gent a veure si s'ha caigut i s'ha trencat un os, no li fa mal a vostè aquí? No, el traumatòleg està esperant que li vingui qualcú amb símptomes i demani, escolti, m'ajuda sisplau que m'ha passat això. Això té molt sentit, però té molt sentit, diuen els experts en gestió sanitària, quan tens una població que té fonamentalment patologies agudes, que té fonamentalment, simplificant, infeccions i accidents. Quan tens això, que fixeu-vos, coincideix quan tens una població fonamentalment jove, en la qual la seva principal demanda d'atenció sanitària és la que té a veure amb que agafa infeccions de diferent tipus o té accidents, té cops, li passen coses, llavors té sentit, evidentment, d'esperar que això passi per intervindre. Hi ha alguns elements preventius que també estan, les vacunes, altres coses, però bàsicament té sentit esperar que això es produeixi. I ha funcionat raonablement bé.
En el camp d'atenció sanitària el que ens diuen és per això comença a ser un desastre quan tens una població amb patologies cròniques. Quan el que més consumeix del sistema sanitari és gent que té processos a llarg termini de malaltia, no és tinc un grip i a veure si, com me'l curo i se'm passa, sinó tinc un problema que el tindré els propers 20-30 anys de la meva vida amb la tensió alta, amb risc de malalties cardiovasculars, amb risc d'altre tipus de situacions, i a més ho tindré, no hi ha cura, no hi ha curació, no, ningú me treurà aquest problema, el tindré, el que puc gestionar i puc viure bé si es tracta correctament durant molt temps i puc prevenir que tingui efectes pitjors, llavors esperar que vingui la persona a la consulta, fer toc-toc, és un error greu. El sistema no funciona, esdevé molt ineficaç per atendre el problema i molt ineficient perquè surt molt car per no tenir resultats. I el que s'està plantejant en el camp de l'atenció sanitària és donar-li la volta al model, i aquí hi ha molt debat, perquè quan canvies de model, doncs hi ha tots els que estan treballant el model d'abans i que els hi agrada, que no volen que els canviïn el model. Això ens passa a qualsevol lloc, a la sanitat, als serveis socials, a l'educació, a totes bandes. Quan els professors d'universitat ens diuen no pots anar a llegir en veu alta la llei de serveis socials perquè la gent ja la té, perquè venim de quan eres tu el que tenia l'única còpia de la llei de serveis socials en paper, no? I l'estudiant no la podia tenir, però que ara la gent té accés a la informació de la forma que té, no pots ensenyar de la mateixa manera i això ens complica la vida, com li complica a l'altre els treballadors socials o els metges o els infermers. Per tant, això significa que cal plantejar-se canvis de model. Vies de reforma o línies en les quals es pot pensar que això es pot abordar. Jo diria que el procés de passar d'un model de resposta a la demanda a, i aquí també l'analogia amb el sistema sanitari és útil, a un model d'estratificació i gestió estratificada de poblacions. Per dir-ho amb imatges, un servei social d'atenció primària el que ha de saber no és quanta gent ha vingut el darrer mes o el darrer any a demanar per la llei de dependència. El que ha de saber és en el seu territori quantes persones que per raó d'edat o per raó de característiques personals de discapacitat o malaltia, primer, són dependents ara, segon, són potencialment dependents els propers 2 o 3 anys perquè és possible que li passin algunes coses, i quantes seran d'aquí a 5 anys o d'aquí a 10 anys. I amb quines coses podem fer amb aquestes persones perquè la persona que cometes li tocaria ser dependent d'aquí a 2 anys ho sigui d'aquí a 5 i no d'aquí a 2, o com podem fer perquè les persones que estan iniciant aquests processos els puguin contenir de la millor manera possible. Si em permeteu una analogia molt... perquè això a més connecta amb pensar en la capacitat de les persones i dels seus entorns de contribuir, no dic fer-ho sols, però contribuir a gestionar les pròpies situacions. Us ho il·lustro molt breument amb una anècdota personal. Jo tinc la tensió alta i tinc el colesterol alt aquest des de petit, o sigui que un d'aquests que no es cura amb res no es treu. Això no m'ha creat fins ara cap problema. Des de fa uns anys la doctora al CAP em diu, bueno, això, tensió alta, amb la teva edat, hauries d'anar alerta, no és greu, no et preocupis, però bueno, sempre, bueno, com no fumes i no veus, pues, el risc és molt baix, però això s'ha de tenir en compte, i fa un temps em recetava he de prendre una pastilla cada dia molt petita per això de la tensió. Primera cosa, i ho poso en el sistema sanitari, però penseu les analogies amb altres sistemes, com el sistema de serveis socials. Primera cosa, bueno, has de venir cada tant a renovar la recepta. Jo, a més, tinc la mala pata de ser de MUFACE, perquè els professors d'universitat funcionaris som de MUFACE, això vol dir que no em fan cap recepta de les estàndards, sinó que he de portar un talonari especial, un rotllo patatero d'aquests terribles. Evidentment, tenim solucions per això. La meva va ser molt casolana, com les pastilles aquestes em costen 2 euros la capsa per un mes, però vaig dir, mira, no et preocupis, ja no cal que hi vagi, m'ho faig jo. Però jo entenc que hi ha persones que potser no s'ho poden pagar i no tinc cap problema. Però sabeu que a partir d'aquí s'han començat a introduir els elements de recepta electrònica, etcètera, etcètera, però ho estem fent dels darrers anys. Fins ara això volia dir vine a veure'm cada tant a una visita amb un professional que costa una pasta, perquè els professionals costem una pasta, perquè te renovi la recepta. Per tant, aquí hi ha un primer canvi que es pot fer. Però el més important per mi no és aquest. Em deia, demana hora amb l'enfermer perquè et prengui l'atenció cada 3 mesos. D'aquí a 3 mesos tots tenim l'agenda buida, però quan arriba aquesta data no la tens buida i fa fatal anar a les 7 del matí a no sé on, o a les 10 de la tarda, a les 6 de la tarda allà perquè et prengui l'atenció. La primera vaig fallar, vaig canviar-la, finalment li vaig dir, escolta, la farmàcia de sota casa meva pren l'atenció si em la prenc allà. Diu, sí, però no t'agobis, te la prens una vegada cada 2 o 3 setmanes
I si et surt més de 14 o més de 14 i mig, demana vens a veure. Fixeu-vos aquí, això és una anècdota casolana, que no té, però fixeu-vos en el canvi de model. Si tu a mi em dones, com a persona que té això, les eines i la informació de com puc gestionar-me aquest procés i de quan he d'activar o no el servei, canviar radicalment d'un model que era el que m'estaven oferint, que és vine cada X temps a renovar la recepta i vine cada 3 mesos a que un infermer et prengui l'atenció. A veure si passa. Aquests petits canvis són claus per entendre aquest canvi de model. Hem d'anar a models en els quals, per una banda, pensem en el procés d'aquestes persones a llarg termini, no pensem en termes de... aquí, no? No del moment, sinó del procés de la persona, delegant tant la gestió i capacitant tant a les persones per gestionar aquest procés com sigui possible, i això val per això, val per la dependència, val per qualsevol altre tipus de situació d'exclusió o de dificultat en què estiguin les persones, i un altre element molt important, ajustant la resposta a aquest perfil o a aquestes característiques de la persona en cada moment. L'altre, el gran problema dels sistemes activats per la demanda és que dediquem més recursos a qui més truca a la porta. Si una persona ve cada dia, dediquem una hora cada dia. Si volem dedicar les hores i les hores cares, torno a dir, que costem els professionals, correctament hem de concentrar les hores allà on siguin o més necessàries o més eficaces, no el primer que aparegui. Llavors, això t'obliga a poder dir per a aquest tipus de situacions dedicaré, i això, si ho mireu en el camp d'atenció sanitària, està plantejat, és a dir, a casos de determinada complexitat cal una gestió intensiva de cas amb un professional que es dedica plenament a seguir el cas amb molta freqüència, en altres casos necessites formes molt més lleugeres de gestió tradicional, i en altres el que has de fer és, no sé dir, prevenció o educació o donar elements per controlar quan vostè comenci a tenir aquests símptomes, llavors si vingui, però si no, no cal que vingui, no controlis aquestes coses, faci aquestes altres històries que li poden contribuir a mantenir millor el seu procés. O diferenciem poblacions, diferenciem els processos de les poblacions i diferenciem les respostes a cada un d'aquests nivells, o si no, aquest model continuarà empantanat on està. Jo crec que aquest és un tema clau i és un tema, també si voleu il·lustrar una petita il·lustració, les rendes mínimes en aquest país, a Catalunya també, totes estan en la lògica de tothom que cobra la renda mínima serà de fer un acompanyament social o laboral i un acord i no sé què. Pues, això es tira els diners. Hi haurà persones que no ho necessitin, per tant no els hi donis. No, és que així li donem. No li donis. Hi ha persones que ho necessiten molt més del que reben, doncs dona'ls-hi més. Hi ha persones que hauràs d'estar a damunt d'elles cada dia, hi ha persones que no cal que... I no tenim els mecanismes pensats per estructurar això, per dir aquestes persones amb aquestes característiques sé que poden funcionar soles, no? O amb sistemes molt més light, per exemple, en el cas de les rendes mínimes hi ha comunitats que fa temps que han començat a provar que hi ha seguiments de perceptors de renda mínima quan tenen determinat tipus de problemàtica no molt complicada que es poden fer grupalment. El que fa és convidar la persona a participar en una activitat grupal cada 15 dies o cada mes, que costa molt menys i és més eficaç que dedicar una cita que després falla, que no sé què, cita fallida, una altra, segona, tal, perquè un professional sol en una taula dediqui mitja hora a parlar amb una persona, si no ho necessita, si ho necessita dedicar a això i més. Però això és el que hem de ser capaços d'anar diferenciant. Bé, no m'allargo amb això, perquè les vies de reforma són un poc les que he apuntat aquí, però sí diria que hi ha dos elements finals d'aquesta qüestió del model d'atenció que més connecta amb el darrer punt, amb el del govern del sector, que crec que són importants. És important que les respostes alternatives possibles a una mateixa situació estiguin en les mateixes mans, i és important que hi hagi responsabilitats molt clarament establertes. Tornaré sobre això després, però també per posar-ho en un model molt d'exemple concret que a més passa aquí i passa a moltes comunitats autònomes, diria quasi totes. Això de que l'atenció d'un menor, si està en risc, és municipal i si està en desemparament, és autonòmica, és una cosa que no he entès mai. Primer, perquè com es posa la línia que diu, la línia compartida, perquè a més si ho valoren, com passa moltes vegades, equips diferents, jo penso que és teu i tu penses que és meu, i això passa, però segurament, i no sóc expert en menors, però tinc la sensació de que hi ha molts
menors que estan en situacions d'aquest tipus, que aquesta setmana estan en risc, la setmana que ve estan en desemparament i tres setmanes més tard estan en risc. Estan, no?, pujant i entrant d'aquesta línia. Això no és un problema si és el mateix equip, servei, com li vulguis, establiment, el que presta l'atenció, perquè vas modulant-la en funció de quin és el nivell de dificultat. Però si cada vegada que passes la línia estàs en mans d'un o d'un altre, en primer lloc, molta gent es perd pel mig, i segon, els incentius, perquè hi ha una guerra de pues jo crec que està desemparat, cógelo tu, o no, jo crec que està en risc, cógelo tu, i això quan parles amb gent que treballa en el sector t'ho diuen, no, és que quan anem molt carregats pues baixem l'exigència perquè ho portin els altres. Això és un error, però és un error perquè atenem malament i perquè malbaratem recursos, les dues coses. Bé, finalment, darrer punt, ja sé que és ha estat un recorregut un poc dens, però espero que les peces vagin encaixant. A mi m'agrada parlar del desgovern dels serveis socials. Els serveis socials tenen una estructura de governança, de govern, que és, a mi m'agrada dir, el paradís, una paraula que utilitzen els politòlegs, que sembla dir en anglès el blame avoider, el que elude la responsabilitat o la culpa, no? El que s'escapa de que li enganxin. Per dir-ho d'una manera també amb un exemple gràfic. Si jo sóc una persona dependent i no m'atenen correctament perquè no em donen els serveis que necessito o me'ls posen un preu impossible o tal, dit molt col·loquialment, amb la forma en la que els ciutadans podem influir un poc en el govern, en les societats democràtiques, a qui no he de votar les pròximes? Al meu alcalde? Perquè és l'Ajuntament amb qui he parlat. Em dirà, perdona, la llei de dependència la porta la Generalitat, jo només executo coses. Val, molt bé. El president de la Generalitat em dirà, això és, Madrid ha fet una llei que és un desastre, no posen els diners, bueno, me vaig a Madrid. Hosti, Rajoy, no li voto les pròximes per això, no li votaré per altres coses, però no li voto per això. Em dirà, no, això és autonòmic. Qui és el responsable d'això? A veure, si els nostres carrers tenen forats o si no hi ha llums als carrers, tots sabem qui és el responsable, no? Si les escoles no funcionen, més o menys, pot haver-hi responsables indirectes, però sabem bàsicament que és la comunitat autònoma la que respon, la Generalitat, en el nostre cas, qui és responsable de les escoles. D'això qui és responsable? Tots i ningú. I això és genial, perquè vol dir que sempre pots treure la història de sobre. És genial pels que ho porten, pels responsables, i no dic que ho facin ells intencionalment, però els hi posa una posició molt còmoda. És terrible pels ciutadans i és terrible pel funcionament del sistema. De fet, havia portat alguna fotografia per il·lustrar-ho, però no l'he posat al final. Hi ha alguns exemples de com aquest tipus de coses no només porten a no fer-te càrrec d'això, sinó, entre altres, per exemple, a inversions delirants. Hi ha un exemple que circula molt, que és un poble, crec que és de la província de Zamora, que té 160 habitants, té 260 habitants i una residència de gent gran de 120 places, municipal. Clar, la faig perquè clar, la meva gent m'ho demana, no sé qui m'ha dit que havia de ser gran, demano un préstec, ja la pagaran els altres. Aquest tipus de lloc, que ho veiem amb els serveis socials, ho veiem amb les piscines i amb tantes altres coses, passa sobretot quan no saps qui és el responsable de les coses. Quan sempre hi ha qualcú que pagarà perquè ho faig jo, però en realitat no és cosa meva. Amb els serveis socials això és dramàtic. Penseu que tots els nivells de govern d'aquest país intervenen en la gestió dels serveis socials. Si agafem el conjunt de l'Estat, a nivell central, Parlament i Govern, les 17 comunitats autònomes, 54 diputacions provincials o cabildos o consells insulars que fan coses en serveis socials, les 70 comarques nostres i d'Aragó i 388 mancomunitats de municipis en la resta de l'Estat, 399 municipis de més de 20.000 habitants i no sabem quants dels de més menys, dels 7.000 que són de menys de 7.700 que són de menys de 20.000 habitants que també presten serveis socials molts d'ells. Catalunya seria un pèl més simple, treuríem el 1 de dalt, no serien 17 comunitats autònomes sinó una, però mantenim les diputacions, almenys la de Barcelona fa coses, les altres un poc menys clar, les comarques, mancomunitats i també un mapa municipal. Si Espanya ja és un país un poc boig amb 8.000 municipis, Catalunya segueix la cosa amb 950. Dinamarca per què pot tenir un servei social un pes de lo municipal molt fort?
perquè té 80 municipis per la mateixa població que Catalunya. 950 tenim nosaltres. Que quan tens aquest tipus d'estructura, la cosa canvia. El problema és que tots aquests nivells no només intervenen, sinó que poden prendre decisions, i decisions, diria, polítiques. És a dir, poden decidir, moltes d'aquests petits ajuntaments o de les altres nivells, poden decidir quin és el preu de l'hora d'atenció a domicili o quins són els criteris d'accés. No és que puguin, i em semblaria bé, decidir si aquí augmentem o disminuïm l'atenció a domicili perquè hi ha més o menys demanda en aquest poble. Per això la descentralització té tot el sentit del món. El problema és que tenim decidint sobre coses que afecten a tot el sistema a massa nivells de govern que a més no es parlen, tothom intenta colar-li la cosa l'una a l'altra a veure si pot aconseguir que l'altre faci el que li vulgui fer. Per tant, vull dir, el panorama en aquest terreny és molt, molt complex i molt propens a l'il·lusió de responsabilitat. Afegit a les altres elements que deia aquí, i a més són típics de l'estructuració administrativa de l'estat espanyol des de fa quasi 200 anys. Entenem les competències com puc fer coses, no com em toca aquesta responsabilitat. Jo tinc competència en això, ho puc fer. No és que ho puguis fer, és que tu has de resoldre aquest problema o no ets tu qui ho has de resoldre. No entenem com a responsabilitat, sinó com a potestat. Dispersem les respostes en diferents nivells d'administració, diferents al mateix problema. I una altra cosa molt freqüent és que qui ha de fer les coses no té els diners. Per tant, ho ha de fer amb els diners dels altres. Llavors entrem una altra vegada en aquests cicles que porten al cas aquest ridícul de Zamora dels 120 places per 260 habitants, però també porta, en una comunitat en què jo he viscut, a desenes de places de residències de gent gran buides perquè estan en zones rurals on no hi ha demanda. Però que les va impulsar l'Ajuntament, va convèncer el govern autònom que li pagués, però el típic moment, no, és que necessita una residència, si no, no sé què, i acabes tenint places mentre tens llista d'espera a la capital on no hi ha places per això. Ningú en el poble pensa que ha tirat els diners construint una residència de 40 places quan només hi havia 20 de demanda, perquè ho ha pagat l'altre. Com ens l'hem sacat al no sé qui, perdona, ho hem tret a les butxaques de tots nosaltres, que som els que paguem tot per una via o per una altra. Però d'aquesta manera, mira, a quin poble no estan contentíssims de li hem tret a la Generalitat o li hem tret a la Diputació diners per no sé què. No li han tret a ningú, ens hem tret nosaltres mateixos. Però com es veu així, és un incentiu molt fort a fer les coses malament. Bé, jo aquí diria, ja que amb això acabo, que m'estic passant, qüestions importants. S'ha de simplificar el sistema de govern. Jo no sé si hem d'anar a un únic responsable dels serveis socials, que podria ser autonòmic, la Generalitat, o podria ser un model municipalista que això ho facin els ajuntaments, però jo aniria a un únic, i no és el moment ara de discutir-ho a fons quin, agrupant molt clarament les responsabilitats, tothom ha de saber qui és responsable de què i els recursos. I aquí dic una cosa que sona sempre molt impopular quan la conto, però ho faig com a provocació. La famosa llei aquesta de saneament, racionalització, no sé què, de les administracions locals, que la llei que va fer el Montoro fa 2 o 3 anys, que és una llei, al meu entendre personalment, molt negativa per molts aspectes, però tenia una part sobre els serveis socials i venia a dir que treia la competència municipal en serveis socials. I jo, discutint d'aquest tema, quan estava en discussió la llei després, amb els meus companys del camp ho defensava la llei amb tothom en contra. I la continuo defensant i fins i tot més encara, per més inri, amb la sentència final del Tribunal Constitucional sobre aquesta part de serveis socials de la llei i sense que serveixi de precedent estic d'acord amb el Tribunal Constitucional que diu sobre això. I és, a l'Estat amb aquesta llei li ha tret la competència obligatòria dels serveis dels ajuntaments en serveis socials. Per tant, ja no hi ha una llei de l'Estat que digui que els ajuntaments han de prestar serveis socials. Això vol dir que han deixat de tenir un paper als serveis socials? No. Serà el que digui les lleis de cada comunitat autònoma de serveis socials. Si la llei, és a dir, els ajuntaments de Catalunya no han deixat de tenir competències de serveis socials perquè l'Estat hi hagi tret, perquè la llei de serveis socials de Catalunya li dona competències. Això per què és positiu? Perquè fins ara teníem les comunitats autònomes teòricament competència exclusiva en serveis socials i també els ajuntaments. I això és una cosa que a mi em costa entendre. Si una cosa és exclusivament meva però també d'una altra, hi ha una contradicció en aquest discurs. Ara la situació en aquest sentit és més positiva. És exclusivament de la comunitat autònoma que és la que ha de decidir, per tant, és el Parlament de Catalunya qui ha de decidir si a Catalunya volem un model municipal, de vegueria, comarcal o centralitzat. I això és
el que hauria, hauríem de decidir entre tots si volem anar cap a un model o un altre. Bé, això és una síntesi d'aquests problemes, és més una agenda de temes a tractar i a analitzar, i ho deixo aquí perquè, tot i que no veig per aquí el temps, crec que m'he menjat un poc més temps del que estava previst. Bueno. Moltes gràcies.